que por no el voleu enfocar. La penjada de cartells ha donat el tret de sortida a la campanya de les eleccions municipals. Totes les formacions, menys el PP, s'han trobat a la mitjanit per penjar les seves pancartes i els seus cartells i donar visibilitat així al seu partit. Tot i no ser-hi, els populars també han penjat ja els seus cartells. Els caps de llista coincidien en assenyalar la incertesa d'aquests comicis i en demanar una campanya marcada pel joc net. Espero i desitjo que sigui una campanya tranquil·la, que no hi haguin pintades, que no hi haguin coses que han succeït en les tres últimes campanyes, perquè el que és bo és que hi hagi convivència. De fet, haureu observat que nosaltres hem intentat anar a totes les presentacions, altres formacions també han fet el mateix i crec que és una manera de generar diàleg. Campanya tranquil·la i cívica. Pues bé, molt bé, amb molta claretat, amb molta, entenc que per tots els grups, amb molt bones pràctiques, perquè a vegades és difícil, però bé, vull dir, treballarem el que convingui doncs, per arribar a l'objectiu, que l'objectiu és guanyar. És una campanya molt incerta, està tot molt obert, vull dir que han passat coses prou curioses, finalment, per exemple, Iniciativa no es presenta, això fa que una part important del vot d'Esquerra es quedi més o menys orfe, i a més és un moment important també a nivell nacional. Doncs bueno, esperem que sigui una campanya doncs, tranquil·la i de totes formes amb molta il·lusió per part de tots els companys que estem aquí. Emocionant i molt incerta, la veritat és que molt incerta, perquè realment estem a les mans del que decideixi el poble i tenim poca visibilitat en aquests moments del que pot passar finalment. Per endavant queden 15 dies de campanya intensa. El desenllaç el proper 24 de maig. Jo no ho voldria dir, però sóc més alt que tu, si vols, m'enfilo. Tu vas per candidat que ja portes el teu.